Anem a explicar com fer la primera activitat proposada amb el LibreOffice Base. El LibreOffice Base és un programa de gestió de base de dades i és un programa que es diu que és un programa de base de dades relacional, que el que fa és relacionar les taules per un determinat camp i a partir d'aquestes relacions podem construir bases de dades amb les quals podem fer consultes bastant complexes. Per descarregar-se el programa podeu anar a la pàgina oficial de LibreOffice, que és libreoffice.org. És un programa gratuït de codi obert i que té versions per Linux, Windows de 64 bits, de 32 bits, Macintosh, Linux i Linux Debian, Linux tipus Red Hat i Linux derivats de Debian. Bé, sense més dilació, comencem. Cliquem aquí sobre base de dades. Recordeu que tenim d'entrar com a nom d'usuari el nostre correu electrònic i la contrasenya corresponent. Aquí també us he deixat, en aquest apartat d'aquí, de l'inici de la pantalla del Moodle on està les activitats de la base de dades, us he deixat un enllaç amb el qual us podeu baixar un arxiu que us permetrà instal·lar el LibreOffice portable amb una carpeta que ja porta incorporat al Java, per si us dona problemes o no us voleu instal·lar el Java en el vostre ordinador. Aquest programa, els portables els podem instal·lar al disc dur o també el podem instal·lar amb una memòria externa, ja sigui un disc dur extern o qualsevol altre sistema d'emmagatzematge que tinguem, com pugui ser un pen USB. I anem a fer la primera activitat. Les primeres activitats consisteixen en entendre el concepte de taula, que ja el sabem. Una taula és el que tenim aquí. Com podeu veure, aquí tenim una taula per identificar els alumnes. Això és un identificador de l'alumne, que és com el carnet d'identitat. Cada fila d'aquestes representa un registre. I per tant nosaltres, com a identificadors d'alumnes, podem utilitzar el seu DNI o qualsevol altre identificador, però aquest només ha de ser únic. És dir, la Maria Puig Martínez no tindria de tenir dos identificadors. Només pot tenir un identificador. Llevat que si es diguessin iguals, si hi haguessin dues persones que es diguessin exactament igual, llavors el que haurien de fer és amb una posar-li afegir-li alguna dada que diferenciï, per exemple, Maria 1. Però com que això normalment no es dona, cada alumne com a persona té el seu identificador, no es pot repetir. Llavors, aquesta taula a cada fila se li diu registre i les columnes són els camps. Per exemple, l'alumne que té el registre 0 és la Maria Puig Martínez. L'alumne amb el registre 1 és l'Arnau Cadel Midó. El camp nom del registre 0 és Maria. Llavors, nosaltres, els camps no tots són iguals. Per exemple, aquest és un camp alfanumèric o, si voleu, és un camp de tipus text, només hi ha lletres. Aquest seria un camp alfanumèric. Són números i lletres, però com que amb aquest camp no tenim de fer operacions matemàtiques, no cal que li diguem que és un camp numèric. Aquest seria un camp numèric perquè ens permet dir-li al programa que ens crea automàticament diferents identificadors. Començaria pel 0, després per l'1, etc. Bé, dit això, el concepte aquest de registre, camp i clau primària, anem a fer una taula i així ja veureu totes se fan exactament igual. Anem a crear la primera taula i la podem crear de diferents formes, però nosaltres utilitzarem per a aquesta activitat la creació de taules en mode vista de disseny. I per tant obrim el programa, que seria anar a
buscar LibreOffice i dins de LibreOffice, que és una suite ofimàtica, clicaríem a LibreOffice base i crear una base de dades noves. Si la tinguéssim ja creada, obrir una base de dades. Per exemple, vull obrir aquesta, doncs l'obriria. Però anem a crear-la una base de dades nova. Endavant. I finalitza. Llavors m'ha dit que li digui el nom. El nom ja li puc dir, tal com m'ha dit el professor, que li enviï. El nom propi seria alumnes, però ja li puc dir, per exemple, que es digui Andreu-Ortín, que és l'arxiu que heu d'enviar a vosaltres. Però anem-li a dir alumnes, o alumne, per alumnes. Com aquesta. Llavors, aquesta ja la tinc. Ara me la sobreescriurà i me la deixarà en blanc. Se m'obre la base de dades. Si aquí tenim un problema que us dono que us falta el Java o alguna història d'aquestes, anem a eines, opcions, avançat, afegeix, i aquí anem a buscar on tenim guardat el Java, si és que el tenim instal·lat amb el nostre ordinador. Veieu que aquí hi ha el Java, clicaríem, aquest Java no és, aniríem a arxivos de programa, aniríem al Java i aquí veieu que hi ha aquestes dues versions, senyalaríem una de les dues i automàticament ens sortiria aquí activat. Com que jo ja el tinc instal·lat, si no teniu problemes, si podeu crear taules i tal, no us preocupeu per això. Des d'aquí també podem canviar el llenguatge. Si ho tenim en anglès, venim aquí a configuració del llenguatge i canviem el llenguatge i el posem amb el llenguatge que a nosaltres ens interessi. Comencem per crear una taula en vista de disseny i anem a crear una taula d'alumnes. Primer de tot hem de posar un identificador per cada alumne. Si no ho posem nosaltres, el programa ens ho crearà automàticament. Aquest identificador li diem que entrada requerida sí. I li posem que és, entrada requerida, li posem que és la clau primària. Venim aquí, tornem a clicar i clau primària. Llavors, li diem que és de tipus enter, que és un nombre enter. No és decimal, és un enter. Vol dir que el primer que crearà serà el 0 després. Per tant, li diem que vull que me'l creï automàticament. El primer identificador, el primer alumne que entri, tindrà com a identificador d'alumne el 0, el segon l'1, el 2, el 3, el 4. Si li poso que és una variable tipus text, també ho podria crear, però no em deixarà que ho faci automàtic. El segon seria el nom de l'alumne, i aquí veureu que això seria tipus caràcter, la longitud 100, li dic que requerida sí, per exemple, però vosaltres el que heu de fer és el que us posa aquí, les propietats que us diu aquí. Longitud 20, el nom longitud 20, valor per defecte res, i així successivament. Jo per anar ràpid això no ho faré, tampoc és molt necessari, però que sapigueu que per fer-ho el que teniu que baixar és vindre aquí i dir-li 20. Anem a fer l'altre seria cognoms, i aquí li deixem també text barjat. Això s'hauria de canviar, curs, també text barjat, llavors valor per defecte fent que surti, per exemple, 2020-2021, i llavors nosaltres sempre ens sortirà, aquí ens sortirà 2006, en el cas que posem 2020-2021, ens sortiria sempre per defecte 2020-2021, que el podem canviar. I comentari, com que el comentari s'entén que ha de ser llarg i si calculem que ocuparà més de 100 caràcters, diem que és del tipus long char. I ja tindríem creada la taula. Vosaltres li poseu aquestes característiques. Bé, una vegada creada la taula, simplement vinc aquí on hi ha el representat, aquesta icona d'un disquet, i li poso alumnes, i d'acord. Tanco i veureu que ara
aquí mesura alumnes. Si ara jo vull introduir les dades, clico sobre la taula alumnes, d'alguna manera me la arreglo una mica perquè em pugui caure tot, i aquí posaria, i aquí era crear-ne 5, per exemple, Pol, aquí Ortín, Mas, aquí el comentari, alumne excel·lent, per exemple, alumne excel·lent, per dir alguna cosa. Aquí faríem el següent, Andreu Ortín Mas, Manel, posem 5 germans si volem, per anar ràpid, i tanquem. Ara ens diu que tenim d'afegir un camp que l'hem deixat. Vindríem aquí i en lloc de clicar al botó esquerre, clicaríem al botó dreta del ratolí i aniríem a Edita i introduiríem el que ens diu ID Group. I ens diu que l'ID Group ha de ser ID Group que l'he afegit, és de tipus enter. Doncs nosaltres de tipus enter, que serà un número. Bé, torno a guardar i tanco. I ara crearia una altra taula. Perdó, en mode assistent no, sinó en mode de vista de disseny. Creo una altra taula que seria la taula, per exemple, de taula de grups. Seria el mateix, ID grup, text bar chat, aquí estan les característiques. Era crear una altra taula, era crear diverses taules. Un cop així creat totes les taules, hi poso 5 registres a cada taula. Important, els registres no es poden repetir. És a dir, quan jo omplo la taula, si creo la taula de matèries, cada matèria té un identificador. Jo no puc dir que la matèria, repetir la matèria. O sigui, cada matèria té un identificador. Tecnologia 1, català 2, català 1, 3, català 4, 5, però no puc posar el mateix nom en una taula amb identificador de la matèria. Cada matèria té de tenir un identificador diferent, si no la taula, quan fem relacions, ens fallarà, perquè haurem de relacionar un camp, el camp matèria, amb un altre camp, i no pot estar triplicat. Això és el que es diu base de dades relacional. Penseu en això al moment de fer. Bé, una vegada hagin fet totes les taules i hagin omplert els 5 registres, nosaltres el que farem és fitxer, anomena IDESA, li poseu el vostre nom, per exemple Andreu Ortín, que sóc jo, Andreu_Ortín, guardar, li dieu que sí i aneu a l'activitat corresponent, que és aquesta. Dins d'aquesta activitat, ara jo estic com a professor, me posaré com a alumne, dins d'aquesta activitat el que heu de fer és baixar baix de tot, o apretar la tecla Fin i edita la tramesa. Torno a apretar la tecla Fin i aquí, si això el teniu de suprimir, suprimeix. I aquí, clicaríem aquí, afegeix, tria un fitxer i simplement clicaríem aquí i penja aquest fitxer. També ho puc fer arrossegant, és a dir, suprimeix, me'n vaig aquí i l'arrossego cap aquí. Però sempre recordeu que teniu que guardar-ho. Qualsevol dubte el podeu plantejar, el plantegeu aquí a avisos i notícies, afegeixo un tema nou i plantegeu els vostres dubtes. Si per aquí no podeu si aquí no podeu fer-ho, obrirem un fòrum, que ara no sé si es pot fer. Això és tot, gràcies.